és de Junts per Tarragona, crec. Ara ho veurem i descobrirem, per fi, espero, què és Junts per Tarragona. És la consellera de Contractació, Capacitats Diverses i Benestar Animal. D'aquest últim ens interessarà especialment parlar-ne. Per què ha vingut? Doncs perquè tots els consellers o conselleres de l'Ajuntament que han passat per aquí, quan jo els hi pregunto a qui podria convidar, tots en diuen Elvira Vidal. Que si és una catxonda, que si és divertida, que si m'ho passaré molt bé. I avui comprovarem si Elvira Vidal també és una golfa. Elvira Vidal, benvinguda, com estàs? Hola, què aplausos. Tal? Aquí ens aplaudim, gràcies, sí. Estic intentant portar públic o aplausos enlatades o alguna però crec... Bueno, aquí. Mira, ja els però tenim. Però aplaudir-se amb un mateix, que ja més bonic, sí. No? Què tal? Benvinguda. Moltes gràcies per comptar amb mi. Tenies ganes de venir. Pues sí, en tenia moltes. Això és així, tenies ganes de venir. O encara que només fos per curiositat. Jo he d'explicar una anècdota així un poc... Jo, clar, els consellers o conselleres, no? La majoria de vegades contactem amb vosaltres per gent de premsa de l'Ajuntament, no? I jo vaig contactar amb la Mariona de l'Ajuntament i vaig dir, hòstia, escolta, digue-li a l'Elvira si voldria venir dilluns i a veure què li sembla. I em va dir, vale, et dic alguna cosa. Eren igual les 11:57, a les 11:58 em va dir confirmat. I vaig dir, té ganes, se nota, se siente, Elvira està presente. No em vaig esforçar ni em dissimular. No, no, o sigui, no, no vas el típic de, bueno, espera't 10 minuts, no? Fingir de, vaig a mirar l'agenda. No, no, no. No. L'agenda la tenies lliure per golfes. Allà que vull. Ets fan del programa. Jo sí, jo ric molt amb vosaltres. És que... Però a més, no de mirar una vegada, sinó de mirar-ho diverses vegades en bucle. Ara abans de començar, s'estava rient ja. Em deia, no sé si podré aguantar molt la risa, però bueno, vamos allà. Però m'encanta, M'encanta que la gent vingueu aquí ja predisposats a riure. A riure i no censura, no? Perquè moltes vegades els consellers o conselleres veniu aquí una mica de por. Sí. I no passa res, si sí. No passa res. No cal, no cal. No cal, no cal, si després tothom sortim corrents. A veure, abans he presentat els teus càrrecs, vale? Però bueno, jo encara no els he entès molt, vale? Ara entrarem a entendre'ls una miqueta més, però perquè la gent ens entengui, ets la de la platja de gossos i la de les torretes gegants que van apareixent per indrets de la ciutat. Com a bolets de colors. Efectivament, no? Ets la de la platja de gossos i la de les plantes. Sí. En resum, no? Perquè la gent... Sí, sí. Porta altres coses, que no són tan visuals. Per exemple, tota la contractació de la casa. Els menors, els harmonitzats, els serveis, les obres, els subministraments... I tot és per allà. Els tinc a tots una mica amenaçats i els dic, per favor, a la mateixa frase, problema i contractació no hi pot anar. Però, o sigui, contractació... Ah, pots contractar gent. Sí, no, tots els serveis, tots els subministraments, totes les obres passen pel departament de contractació. Mm-hmm. La restauració d'una cosa, la construcció d'un carrer, la implantació d'un parc, la compra de paper i tinta pel i tòner. Tot això és contractació. O sigui, tu ets la que et passen a la factura i dius, adelante. Sí. Sí. Sí, sí. O sigui, en realitat tu mereixes tot... Estàs un poc que ningú sap que ho fas. Sí, de fet és aquesta la meva feina. Jo sóc advocat administrativista i dintre d'això el meu és contractació. Però és una feina que no es visualitza molt de portes cap enfora. El que es visualitza són les torretes i les jardineres de colors. Sí, això és com una metàfora de Junts per Tarragona, no? Que sou moltes coses, ningú sap el que és. Jo no ho vaig entendre quan va venir Didac Nadal. Tampoc es visualitza... què sou? Hi ha una frase molt coneguda, no?, entre els gitanos i les gitanes, que quan trobes un nen pel carrer que està jugant a pilota li preguntes, tu de qui eres? Sí, Alba. Una pregunta. Sí. Tu de qui eres? Pues no lo sé. Sí, no. ¿Con quién te juntas? ¿Juntos con quién? Dius, pues bueno, estamos en ello. De fet, jo sóc independent de mi casa. I jo crec que em van vindre a buscar una mica o que me van convidar a participar a la vida pública i en intentar canviar alguna cosa de la ciutat, perquè, segons lo que m'han dit era líder vecinal. O sigui, segur lo que m'han dit. Tu me ves a mi de líder? En fi. Home, algo hauràs fet, no? Sí. La por tus adorables vecinos. És que soc molt lanzada pa'lante i sempre m'arromango i he estat tota la vida pues, forrant de ganxet els troncs dels arbres del meu barri, haciendo grafitis en el suelo del centre cívic, plantant el dil més de les flores. Sempre tinc que fer alguna cosa. Jo estic segura que porto capacitats diverses i estic segura que jo tinc un trastorn, alguna cosa especial que em fa hiperactivar. Quan he notat, jo crec que al llarg de l'entrevista... Vale, llavors, Elvira, tu no em pots ajudar a saber què és Junts per Tarragona. Quan ho averigüe, et prometo que ho compartiré amb tu.
Vale. M'encanta la musiqueta així de fons de l'Arnau. Fuera de catálogo, como las obras buenas. Fuera de catálogo. Sí, una edición especial. Junts per Tarragona, teniu com a portaveu a Didac Nadal. Didac Nadal també sap on està? No sap on està. Pensa que ara som tres independents. Una d'origen, moi, i els altres sobrevenidos. Sobrevenidos de Convergència... de tota l'evolució del grup. Uh-huh. Del grup. Lo que està clar és que jo crec que la imatge que perceben del nostre grup és que som tres persones molt contundents, molt proactives i molt executives. A veure, una cosa. La imatge que perceben de Junts per Tarragona és que no sabeu... No saben qui sou. O sigui, no se sap. Però els municipis, més que les sigles, que compten són les persones. Això sí. Posem la cara, saps? És com una política de proximitat. Tu vas al mercat i et trobes el Didac. Tu tens algun problema amb... Sí, el Didac te'l trobes a molts llocs. Sí. La Cristina, ostres, està responent allò a proximitat, a alertes, signant denúncies, ara fan controls de femtes d'animals, ara... És una feina... I tu, on hi hagi plantes? Bueno, sí, també capacitats diverses, accessibilitat, benestar animal, moltes coses. Mm-hmm. Parlant de cares i parlant de Didac Nadal, jo que tenia una teoria, la teoria Caballo de Troya, que era que, bueno, Didac Nadal es presentarà com a alcalde i està ahí d'amiguito amb Ricomà, no?, i del govern, jijijaja, però que després es presentarà. I la meva idea era que la seva estratègia era que amb els bons comerç, que jo crec que Junts per Tarragona sou bons per Tarragona, ja vull dir, només us coneix per això, era que darrere dels cartells se sortiria la seva cara i vota Nadal, bons per Tarragona. I aquí us ensenyo... Ui, los pantalones cortos, se m'han visto. Vaya, se m'han vist els pantalons curts. Jo que abans m'ha preguntat, dic, no, que serà com això de la pandèmia, que només se'n veurà... Sí, vaig amb pantalons curts, efectivament. Això que veus aquí, Elvira, és el que em va portar de regal Didac Nadal. Què et sembla? Té algun valor? És un bo comerç de no. 50 euros, de 70 o de 50? No, de res. O sigui, això, a part, em va dir que ho va arrencar. Igual venia cap aquí a la ràdio i ho va arrencar i m'ho va portar. Tu te creus, Didac Nadal, relacionat amb el comerç, no podria portar un pernil o uns bons comerç de veritat? Bueno, jo no puc respondre per ell. Jo t'he portat un regalet. Te'l puc donar? Efectivament, dona mal. Tu pots salvar Junts per Tarragona o el que sea. Aquest és el meu regal. Atenció, ho sabíeu que seria una planta. Espera, que vull. Podien ser unes estisores de podar, una regadora, però no. És una planta. Mira, això. Mira, ho deixo aquí, tu. Aquí, que tapi una mica de golfes. Quina... No, perquè ens tapem mútuament, no pot ser. Espera. Aquí. Ara millor, que si no ens veiem. Això què és? Mira. Un ser vivo. Vale, fins aquí. Vegetal. Lo mío son los seres vivos. Vegetal o animal. Uh-huh. És molt bonic. La veritat és que fer florir una ciutat i veure que la gent s'implica i s'involucra i enterra les mans a la terra i estaca les ungles i pregunta el nom de les plantes i quan l'ha de regar, sobretot els nens... És tan bonic, és molt gratificant. Molts m'envien fotos d'una planta que van plantar i que no tenia flor i ara ja ha florit. Mm. I això és impressionant, perquè crea ciutadania, cuidadania, que dic jo, no? Madre mia, eh? Una cosa, Elvira, tu t'has proposat o has pensat algun cop en fer... Saps això del bricomania? Que hi havia l'apartat de jardí? Molaria molt un programa teu. Sí, jo crec que sí. Lo meu és verdificar Tarragona, jo ho tinc claríssim. No, ja no parlo de florir, eh? Verdificar. No, floria aquí i no. Bego, un saludo. Però quina planta és? O sigui, per saber què és... Bona pregunta. Ah, no ho saps? Has vist aquesta, que era bonica, i diu, vinga, esta pa'lante. És una guzmània, però guzmània. Hi va algun nom al davant que no recordo, francament. I això cal, té molts cuidados o no? No, la veritat és que... És molt senzill de mantindre. Les reguem massa, les plantes. L'altre dia vaig estar en una cosa, un lloc oficial, i hi havia un cartell i t'hi posava, por favor, no me riegues más, no soy una planta aquàtica. Vale, llavors, creus que la podré mantenir viva, eh? Sí, jo crec que sí. Sobreviurà, vale. Tu.
Vale, tens sí. moltes plantes a casa? No, no tinc ninguna. I crec. Tens algun ser viu a part de... Tengo una perra, vale. Sorprendente. Ja ha sobreviscut, no? Sí, de moment està sobre... Jo crec que sóc jo la que està sobrevivint a amb ella. Sí, una miqueta, però bueno, ho intentarem. Ja et diré l'evolució. Ja t'aniré passant partes. Molt bé. Pues moltes gràcies, eh? Almenys, ja veus, m'has portat un regal superbonic, eh? Didac Nadal. Perdono, però no olvido. Vale, ara sí, anem a parlar una mica de les teves responsabilitats, dels teus càrrecs, no? De les teves conselleries. A veure si amb tu em queda més clar, perquè en Paula Varas, mira que m'ho va explicar, ella tampoc ho entenia molt bé i encara no ho entenc. Però, ahí està, és feliç, Paula Varas, també, un saludo. Em va portar mezcal, molt bo. Vale, consellera de contractació, que ja m'ho has explicat una miqueta, que no ho he entès tampoc. Explica. Mira, tots els departaments tenen els seus projectes i aquests projectes els tenen que traure fora de la casa perquè els executin. No sé, què et diré? Un parc. Mm-hmm. Hola, vull fer un parc. Tens un parc inclusiu, per exemple. Codiquà. Vas amb el teu tècnic, li dic, jo vull un parc inclusiu. Pensem un lloc, el trobem, el dissenyem i després algú l'ha de portar a la realitat. Què fem? Busquem algú de fora de la casa, perquè no tenim tantes mans, que ens faci aquest parc. La casa és l'Ajuntament. L'Ajuntament, vale. La casa gran. Vale. La casa de tothom. Vale. Llavors, com se trau això perquè algú se presenti i digui hola, jo quiero hacer el parque? Doncs mm-hmm. pues amb un plec de clàusules tècniques, que és el projecte, el color, el nombre de joguines, el cautxo de terra, i l'altre és el plec administratiu. Tu li dius, escolti, vostè quants parcs ha fet? I els ha recepcionat bé la persona que li va encarregar? I els va entregar dintre del termini que tenia, vale, per fer-ho? Vale, comprovació, el que, per exemple, no va fer el germà de la Ayuso, no? Així, com per exemple. Bueno, por ahí va. Venga. I és solvència tècnica, solvència administrativa, o sigui, que la persona que es presenti pugui començar i acabar l'obra com Déu mane. Mm-hmm. Això és una obra, que és molt fàcil d'entendre, però hi ha tres tipus de contractes: obres, subministraments i serveis. Un servei, recollida d'animals. Un altre, un subministrament, plantes, compra de plantes per fer plantades. Sí, la compra de plantes a Tarragona, tu deus portar un tíquet. No, ho negociem molt bé, ho negociem molt bé. O sigui, en realitat, te poden fotre la culpa de tot a tu. Exacte, sí. Sí. Exacte, aquí està la culpa. Sí, sí, contractació és un dels departaments de risc, però també ho és contractació de personal, i també ho és intervenció, i també ho és secretaria, tot, t'has d'implicar. Imagina't, que la gent no sabia això, jo no sabia el que era, i realment ets tu qui decideix tot, Jo sempre, perquè he donat classes, i és un exemple molt il·lustratiu. Imagina't que l'Ajuntament és una taula redona i té diferents potes. Hi ha una pota que és personal, hi ha una altra que és economia, intervenció, l'altra és secretaria, i una d'aquestes potes és contractació. Ara mateix el vostre govern té una taula amb una pota coixa, no? Bueno, a vegades coixeixer d'una i a vegades d'una altra. Sí, no? Esquerra o dreta, no? Els departaments, perquè funcionen, han de tindre PP. I no és... I què és? Personal i pressupuesto. Si no tenen això, no funcionen. Vale, capacitat diverses. Aquí què fas? Aquí m'encanta, perquè és tan agraït. La gent amb capacitats diverses són carinyosos, són empàtics. No sé, és difícil estar de mal humor, de mal rotllo, enfadar-se. Per exemple, aquest cap de setmana hi ha hagut un partit fent ells com a teràpia, per exemple, amb plantes, amb animals, amb esports... és molt gratificant. Jo sempre els dic a la resta d'equip de govern i a tots els altres consellers que ara anem tots molt frescos i molt lleugers, tots fent pàdel, anem a córrer, anem en bicicleta, però en algun moment anirem amb un taca-taca o amb una cadira de rodes autopropulsada, espero. I hem de fer que la ciutat sigui amable per a aquesta gent, perquè en realitat tots hi arribarem. Tindrem una discapacitat física, ens costarà caminar, o la tindrem sensorial, estarem sords o no, i estudiarem, sí. I tindrem alguna discapacitat cognitiva, que alguns ja la comencem a tindre. Efectivament, no cal ser molt gran, no. Per això. Vale. Ara anem a la que a mi m'interessa. Benestar animal. Aquí, Elvira. Ai, ara. Pesa, eh? Tinc aquí unes quantes queixes, comentaris, suggeriments amables de dimissió de gent, de gent que té gos, gossa, no, par.
diverses coses, no? Per l'estat d'alguns pipicans, per la platja de gossos. On està la platja de gossos? Bueno, la veritat és que avui hem tingut una reunió, la tenim cada setmana, de benestar animal, i també estem creant una taula de benestar animal pel que fa a colònies de gats ferals. No. Però si parlem de la platja, això era la introducció, ara veig el desenvolupament i el desenlace. Si parlem de platja de gossos, estem pensant seriament fer un aquapark per aquest estiu. Venga. O un rocódromo. Perquè, sincerament, ens hem quedat sense platja, ni per animals humans ni per animals no humans. Però, clar, a part, jo entenc que això de la platja, que és una merda, la sorra, que no hi ha, no hi ha, eh? Però, clar, també hi ha moltes demandes i reivindicacions de que hi hagi més espais per a gossos a la ciutat, perquè realment hi ha els pipicans, i molts pipicans, no sé si tu has anat, estan fets una merda. No sé, tu vas a algun pipicant? I tant. Tinc dos gossos, tinc un Max i una Betty. Ah, i vaig als pipicants. N'han fet un nou a Torrefort, encara no l'hem inaugurat. I ara tenim, perquè fins ara sense la modificació de crèdit... Ho vaig apuntar, Torreforta, però clar, Torreforta he d'agafar el patinet. I el patinet amb la gossa, què faig? La poses al davant entre les cames. Amb les potes no, que me multen. Amb les potes del davant al manillar. Vale, Torreforta, bueno, que ho provarem. Quin més, va. Sí, i en tenim ara 4 per executar. I també tenim, dintre d'un projecte més ampli, un lloc on fer esport amb el teu gos de companyia, que és un agility can. Ah, molt bé. Tu pots anar a córrer i fer exercicis i tot un recorregut amb el teu gos. Mm. Saps el que... jo també vaig molt als pipicans. Saps? A part d'això, crec que estaria bé fer com un minibar als pipicans, perquè, clar... Els pipicans, bàsicament, són els gossos que relacionen i juguen. Sí. Però, clar, els amos dels gossos també ens relacionem. I a vegades dius, hòstia, aquí estaria bé una cerveseta. Es lliga molt, eh?, amb un animal de companyia passejant. Sí. Ui! Hombre. Has lligat molt? Sí. Clar, sí, ¿cómo se llama tu perro? ¿Hace mucho que lo tienes? Sí. ¿Es macho o hembra? I ja està. No, però aquí comença. Lo paseamos juntos. És una bona cunya. Hòstia, i encara lligues, eh? Home, clar. Sí. Clar, jo no renuncio. No renuncio a això. És la xispa de la vida. I a vegades, igual, els teus gossos estan ja cansats i tu, bueno, anem a sortir un ratet a veure què passa. No, s'ho passen bé. Vale, llavors em dius que està previst que hi hagi més pipicans i més espais a la ciutat. Sí. Vale. Bueno, confio en tu, eh? Hi ha un espai molt bonic que per mi és tota una promesa, són 200.000 euros d'inversió, que és el parc del Francolí. I un dia d'aquest sortirà ja adjudicació. A part, si tu has de firmar, firma ja, digues sí. Bueno, m'han de portar la documentació als tècnics. Tu firma, d'igual, ja t'ho trobaràs. Vale, i un altre tema és la protectora de Tarragona. Sí. Perquè necessiten una miqueta més d'ajuda, una miqueta més de subvenció. Com està aquest tema? Hem incrementat la subvenció en 5.000 euros per enguany de la protectora. Mm-hmm. Però és veritat que la protectora necessita ja més que una reforma. Hem plantejat diferent... Tenim un avantprojecte per modificar les instal·lacions i per ampliar-la amb un solar de propietat municipal que és adjacent, que significaria tindre molt més lloc d'esbarjo pels animals. I les gàbies s'han de remodelar, sí. Evidentment. Sí, perquè jo vaig anar no fa molt i l'estat, a part, tenen una plaga de rates. Bueno, no sé si ja l'han pogut solucionar, però clar... L'estem tractant. I per una altra banda, també penso que la visió en què es va fer aquesta protectora, que va ser l'època de Joan Miquel Nadal, ja està més que superada. De fet, el que tindríem que fer és, quan vas a la protectora, tindre una experiència favorable, exacte, bonica, que et quedin ganes que de tornar. També, clar. Clar, i surts d'allí una mica fet calderilla. Mm. Però no m'has dit al pipicant que vas. A quin pipicant vas? Normalment vaig a la Vall de la Rabassada, però si vaig a Llevant, doncs el de Torreforta ja l'hem estrenat. Hem de fer alguna modificació, una taula de ping-pong que s'ha de moure, posar un altre banc... És veritat que la setmana ja havien doblegat un tros de tancat, perquè la veritat és que en el fet de plantar o dels pipicans o del que vulguis, hi ha molt de pedagogia, saps? Jo crec que també és el que et deia, substituir ciutadà per cuidadà. Quan tu has participat en fer una cosa xula, difícilment podràs permetre que vingui algú al darrere i tingui una borilla, arranqui una flor... Sí, bueno, això ho tenim tots. Sí. No sé, ens fa vergonya, però hauríem d'invertir aquesta tendència, no? Apretar l'accelerador quan veiem que està àmbar. No se hace. Bueno, copiar bueno, en los exámenes, bueno. Trampa. Però això ho fa tothom, eh? Arrenclar la floreta del parterre. No. No, això jo no ho faig. Però lo de l'àmbar, sí, un poco. Estava naranja quan jo lo vi. Vale, doncs un dia quedarem. Un dia baixaré jo a la Vall de la Rabassada i quedem al pipicant. Venga, a veure què tal. Vale. Voy a comprovar si està bé. Vale, ara ja que sabem una mica més el que fas,
I estem igual que no sabem el que és Junts per Tarragona, però bueno, ja ho descobrirem algun dia, no? O no? Jo crec que sí, espero que aviat. Tu vols seguir descobrint? O sigui, tu seguiries? Sí, sí, jo sóc una persona molt preguntona. M'encanta. Vale, ara començarem a fer un jueguecito dels nostres. Ai, ara. Aquí Arnau Curto, DJ del programa, ens ficarà una musiqueta. I simplement és per saber una mica més de tu, vale? Et dic, són diversos jueguecitos i començarem un que ja s'està convertint en un clàssic perquè crec que està agradant molt i també ens serveix molt per conèixer la gent, vale? És molt fàcil. Jo et dic 5 conceptes, val? I tu me'ls has d'ordenar per ordre de prioritat teva a la vida existencial, vale? Et dic, un és dormir, l'altre és menjar, l'altre és sexe, l'altre és plantar coses, lo que sea, eh? I l'altre és entendre el teu espai polític, on estàs i, sobretot, que la gent entengués el teu espai polític i què és Junts per Tarragona. Menjar i dormir està en primera línia. Sí? Sí, sí, sí. Més que plantar coses, eh? Sí, home, si no menjo i no dormo, no tinc forces per plantar. Hi havia, a part de plantar coses, sexe i entendre el teu espai polític i que la gent ho entengui. Em costaria fer-ho entendre a la gent perquè no ho entenc ni jo. Claro, i tampoc t'interessa, si estaria a l'última, no? Jo diria que sí. Efectivament. I lo del sexe i plantar, jo crec que està per igual, empatats. Sí? Me vale. Pone, me pone les dues coses. Podries fer sexe mentre plantes? Hombre, no he provat mai. Però fer-ho en un jardí té el seu punt. Claro, no ho has fet mai? Bueno, segurament sí, però fa tant que no me'n recordo. Hòstia, prova, home, mentre plantes alguna cosa. Això, saps l'escena de Ghost? Un revolcón, pues jo crec que ve d'aquí. Pues una planta. Lo del revolcón seguro que és en la tierra o en l'arena. O... Exacte, pues mira, prova-ho. Sí, sí, si trobo un candidat, te prometo que ho provaré. Mira, avui passeges els teus gossos, el primer que et digui alguna cosa, vinga. Ara, en serio, les plantes també són molt atractives. Mentre venia aquí, tothom me mirava com dient que suerte tienen algunos. Segur, no? Sí. Era por eso. Vale. Vale, pues, i dormir o menjar? Jo sóc molt dormilona. Dormir, no? A mi que no me quiten la siesta. Vale. Ah, fa siesta. Ai, sí, sí. Però d'aquestes sí. Que te'n vas al llit i és llarga o això quan del sofà? Quan puc, sí. Però sóc més de sofà, sí. Vale. Vale. Anem amb el següent joc, que també és de coses personals, i són preguntes ràpides, eh? Comencem. Quin és el teu cubata preferit? Ostres, és massa dolç. M'agraden les coses més àcides i seques. No, però quin és el teu cubata de còctel? Ah, còctel, sí. Vale, còctel. Gin tònic de 6 grams. Molt bé, molt bé. Veus? Podríem compartir... En un botelló en podríem compartir. Cervesa o vi? Cervesa. Cervesa, que no estàs bevent, eh, cervesa? Bueno. Que, per cert, parèntesis molt, molt breu, Elvira Vidal, no com Didac Nadal, oh, que bé, aquest rodolí també. Cuidado, eh? M'ha dit que m'ajudarà a que Estrella Damm em patrocini. Perquè he dit, és que jo estic bevent bec per a veure si em patrocinen. Gràcies, Arnau. M'ajudaràs, eh? Jo sí, ja saps vale. Que sí. Compte amb mi. Tornem a la música, gràcies. Vale. Jove de Tarragona o Xiquets de Tarragona? Els adoro els dos. No em posis això. Mai has estat amb una colla? No. No, però jo m'emociono i ploro i crido. Vale. O sigui, mai has estat amb una colla, eh? No. Accepto, eh? Vale. El plat que t'encanta que et cuinin. El teu plat preferit. Caragols. Sí, vale. I el plat que t'encanta cuinar? Arròs. Arròs, arròs... Arròs de lo que sigui. De lo que sigui. Arròs, vale. Postura sexual preferida. Soc bastant mandona. Arriba. O sigui, a dalt, no? Home, no, hi ha moltes maneres de manar. A veure, pues digue'm una postura. Jo la llevo. Vale, última pel·lícula que has vist. Ostres, te puc assegurar que l'he vist començar i no l'he vist acabar, perquè em quedo sobada. Però, i no saps quina és? No te'n recordes ni tu? Hi ha una sèrie que m'ha encantat i que la vaig veient així, que és Outlander. Ah, i una altra que és los... Ai, com és? Una la història d'una família irlandesa que la guerra se'n va a Corfu i no peguen per a res. Los Darrell. Los Darrell. Los Darrell. Vale, molt però pel·lícula no, no? No, pel·lícula vale. No. I la teva cançó? La teva cançó preferida, la teva cançó de tu vida. És que jo soc molt musiquera, però Hot Legs m'agrada molt, de Tina Turner. Doncs pues, Hot Legs, Arnau. Mira, no dura un segon, si ho cronometrem, un segon i la té.
Doncs amb aquesta cançó farem un altre test, un altre jueguecito, però ja més una miqueta en l'àmbit polític, no? Perquè a mi m'agrada saber el salseo, com us porteu, què opineu un dels altres, i això, vale? D'aquí va néixer que tothom em deia Elvira Vidal, porta-la, perquè és una catxonda i ha de venir. Rico Man o Ballesteros? Rico Man. Qui veus com a alcalde de Tarragona? Rico Man o Viñuales? Rico Man. No, que t'agradaria, eh? Que veus. Vale, vale. Didac Nadal, creus que es presentarà com a alcalde? És probable. Ja m'encanta que s'hagués sèrie en aquell moment i contesta tot... Sí, és probable. Vale. Amb qui formaries abans govern? Ja et dono jo les opcions, eh? Sònia Horts, Carla Aguilar o Elisabet Reina? Elisabet Reina. I no estic parlant de partits, estic parlant de persones. Tu m'has preguntat persones. Sí, sí, jo t'he preguntat persones, no passa res. Jo simplement deixo un silenci així de reflexió. Vale. Amb qui t'aniries de festa? Del ple, eh? Del plenari. Has d'elegir un company o una companya. Aquest m'aguantarà tota la nit o aquest... Pinedo. Pinedo, Herman Pinedo, el trànsfuga reggaetonero, efectivament. I per això creus que és el més fiestero, o no? O ho ets tu, igual? Jo crec que, no sé, ens ho passem bé. Riem. És qüestió de connexió, no és que sigui més fiestero o menys. El Puig també té aquell punt d'humor així, sí, que encara no has tingut el programa, però també... també ja vindrà, ja vindrà. M'ho passaria ben bé, ell. Per exemple, en una taula que estigueu fent cerveses o vins, qui seríeu? Oh, la Cristina. La Cristina sembla molt sèria, però jo m'ho passo molt ben bé. La Cristina. Molt bona companya, té un humor molt... El Puig, també. L'Armand, també. I també. També. Jo crec que sí. Vaya panda. I Sònia, Sònia... Ai, Sandra Ramos, Sandra també. Sandra Ramos, vamos, con su vino, por sí, siempre, claro. Sí, sí, sí. De fet, ja ho han fet, perquè quan hi van veure les tapes allí al cos del sí, bou... Sí, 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 que jo es vaig veure, cuidado. I allí hi havia un de cada partit de su padre i de su madre, sí, i vam riure molt. I també estava Didac Nadal així repentinat, sí, com també sempre, va venir un aquàriu, segurament. No, no, bueno, també és d'electrolits, fa molt esport i els ha de recuperar amb cervesa, sí, també, també. Vale, i qui t'ha sorprès més? És a dir, tu quan vas entrar, no?, i vas conèixer els que no coneixies, que dius, hòstia, per l'aspecte... Semblava... A mi feia una mica de Pol Fortuny, però sí, la veritat és que una vegada estàvem assentats, no diré en quina església, i estàvem tots... Em pensava que deies en un banc, i diu, no, no diré no en quina església, per no fer promoció. Aquell dia vaig riure molt. Estava en plan místic, amb una missa i una cosa així, i hi havia allò, el botafumeiro, bueno, saps allò, l'incenciat, sí, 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 i em diu, Elvira, has vist el tio que li surt fum del bolso? I clar, allí me'n vaig riure molt. I vaig pensar, no és tan sèrio com semblava. És que jo, Fortuny és mi villano favorito. Ai, és sí, el meu preferit. És gru, sí. És gru, sí, és que és gru, total, sí, total, total. Veus? A mi també em sorprèn, Fortuny, sí, que sempre està amb la cara enfadat. I després, un cop amagat, el Manel Castaño, per mi és amb el que m'entenc més bé. Sí? Sí. Sí, el Manel, sí, Castaño tampoc se'l veu molt, eh? No. Fem moltes coses junts, per exemple, ara fem un arbre per Europa, que ell porta Europe Direct. No sé, d'ensenyament, les jardineres, que estan de color... Tots són plantes, tots són plantes. M'encanta. Ho han plantat a les portes de les escoles, que també és una competència que porta ell. Amb ell m'entenc de seguida. Quan ell em fa una proposta o li fa jo, l'agafem al vol i sempre en surt alguna cosa bé. M'encanta que se m'havia oblidat comentar-te una cosa, que la setmana passada va venir aquí Oriol Grau, suposo que el coneixes, sí, i clar, va reivindicar que per què no hi havia un espai aquí de cruising. Saps el que és el, sí, cruising, no? Sí. Per la gent que no sàpiga, doncs és... normalment, generalment, són homes homosexuals, no?, que van a un espai de la ciutat i tenen sexe, indiscriminadament. Per què no hi ha un espai cruising? Que jo sàpiga, n'hi ha dos a la ciutat. Oficialment? Home, oficialment no. No podem oficialitzar una cosa així. És oficiós. Per què no? Home, no, perquè a més... Oriol Grau va dir que a París hi havia un. O sigui, hi havia un que estava delimitat i que ho ficava en un cartellet. A partir de les 12, si passes, no t'agatxis. A veure, però això m'ho dius perquè els vols que l'àrea de cruising els hi munti un jardinet? Sí, exacte, jo crec que seria meravellós. Tu muntes amb plantes altes que ho tapin. Sí. Home, jo crec que és un projecte bonic. I faig un jardín secreto. Exacte, mira, el jardín secreto de les delícies, zona cruising.
Bueno, jo, podem fer una enquesta a la ciutadania. Home, pues sí. Això crec que algú ha de veure a Paula Varas, que és Participació Ciutadana. Jo crec que sí. Parlem amb ella, que ho pregunti si és ella que fa això. I després anem a territori i els diem que ens proposin emplaçaments. Exacte. I tu després firmes tot. I després li diem a la Cinta, que és meravellosa, i que, per favor, faci-me control sanitari. Molt bé, I jo hi poso floretes per... Efectivament, veus? Però... amabilitzar l'espai. Però veus que no costa tant. No, jo crec que... ho veus, ens posarem d'acord de seguida. I superbarato, eh? Sí. Doncs mira, Oriol, cuidado que igual tindrà la teva zona cruising. Vale. Bueno, abans ho comentàvem, ja anem acabant la temporada. O sigui, acabarem al juny o... Bueno, nunca se sabe. Però, bueno, es van acabant les temporades, no? I volia fer un remember amb tu dels consellers i conselleres que han passat per aquí per saber la teva opinió, però és una opinió ràpida, vale? Algunes ja te les introduiré jo, eh? Per exemple, Pinedo és un trànsfuga? És molt treballador. És que és molt treballador. Però un trànsfuga no, no és. És treballador, així de clar. O sigui, no és trànsfuga. És que quina mania de voler catalogar tot. No, però jo te pregunto, creus o no? Un gomet. No és trànsfuga, llavors. Per mi no. Vale. Ricoman és un soso? Home, és el seu caràcter. És tranquil·let. Veus? És que la gent sempre m'ho justifica. No passa res, és soso. Si no passa res, veus? Elisa Vidrina em va dir, és soso. I no passa nada. Té un humor especial, molt intel·ligent, eh? Sí. Quan t'agafi allò, saps, relaxat, i et diu una cosa d'aquestes i dius... Adéu. Però adéu, que risas, eh? Sí. El Ricoman. Vale. Carla Aguilar. Mira, quasi bé totes les meves conselleries les ha heredat d'ella. Ostres, li falta un poco de chispa. Un poco de chispa. Pàmfila, li vaig comentar jo, que igual era la visió que donava. En català hi ha moltes expressions amb verdures. Com, per exemple? Bleda. Bleda. Mm. Una altra? Figaflor. El rosco de passa per... Coflori. Vale, Sandra Ramos, vamos. Ostres, és que... La Sandra fa molts anys que la conec i jo la respecto, la veritat. Crec que li agrada Tarragona, s'estima Tarragona, té moltes idees. I per què? I a govern m'agradaria veure-la perquè crec que és una persona molt executiva. I tu creus que es presentarà? No ho sé. T'agradaria? Sandra Ramos, vamos. Li ha d'agradar amb ella. No ho sé. Didac Nadal. És homus politicus, és que ho ha viscut a casa des de sempre. Yeah, el Rafael l'avi, el Joan Miquel son pare, ell... Té vocació i és executiu, sí, sí. I expressiu. Sí, sí. Paula Varas. Ostres, també, la conec de fa anys, eh? Jo no ho sé si... No sé en quina competència la posaria. La veritat... Ella tampoc ho sap. La veritat és que en matèria de nova ciutadania ha fet bona feina, la coneix tothom i ha visualitzat... No sabia que hi havia tantes nacionalitats a la nostra ciutat. Però un adjectiu per ella? A veure, és una mica dispersa. Dispersa, llamem-la així, dispersa. Vale. Elisa Vidrina. Elisa, ostres, bona conversadora, amb una cultura cosmopolita i molt educada. No perd mai les formes. És que les formes són importants. A part de l'argumentari, la forma en què ho dius és molt important. Tu alguna vegada has perdut les formes? A l'Ajuntament, he dit. Suposo que a la teva vida... He aixecat la veu més del que tocava, sí. Amb qui? Te'n recordes o no? No, és que no la guardo mai. Soc una mica Carmen. I després dius, aquella vez que nos enfadamos, jo m'he enfadado, ¿por qué? Vaya. Toma, una planta. Quan? Vale. Bueno, i anem acabant. Elvira, aquí a Golfes el que fem és que jo els demano que em diguin una pregunta al convidat o convidada pel proper convidat o convidada de Golfes, que no dic mai qui és, a vegades no ho sé ni jo, tampoc. Llavors, t'has de pensar una pregunta pel pròxim convidat o convidada. Mentre te la penses, òbviament no pot ser la merda de pregunta que em va fer Sandra Ramos, vamos, que va ser dolç o salat, sisplau i gràcies. Ho sento, Sandra, sempre has ficat d'exemple, però va ser una basura de pregunta. Llavors, mentre tu penses, et faig la pregunta que em va fer Oriol Grau, que és que si creus que la princesa Leonor és verge i perquè sí o perquè no. Així com a context, no sé si serveix, però bueno, la princesa Leonor... Quants anys té aquesta nena? Quants anys té... 16. 16, però se'n va anar d'Erasmus, no? Amb el seu... Bueno, li van sortir un amic, dos amics... Uf.
Lo dudo. ¿Creus que no? Jo crec que no, està supervigilada aquesta nena. Ja li gustaría, segurament, perquè home, amb 16 anys... Home, però tan vigilada no estarà, no? Jo crec que sí. O sigui, creus que encara és verge? Jo diria que sí. Però, de totes maneres, és la seva vida sexual personal, saps? Sí, no, si era una pregunta de l'Oriol Grau, segurament per curiositat, per fer una enquesta, no així monàrquica. Sí, sí, sí. O sigui, sí. Creus que no? Jo crec que no. Que no? O sigui, que sí que és verge. Que sí, que és verge. O sigui, que sí que és verge, vale. Venga, vale. Bueno, pues, Leonor, ja llegarà a tu momento. Vale, ara ha arribat el teu. Elvira, digue'm la pregunta pel proper convidat o convidada. Peliaguda, ostres, encara no l'he pensat. És que això m'ha agafat en tessitura. Però jo el que diria és, ¿qué verdura te pone? O podríem també afegir, no?, algun, si has fet algun joc sexual, sí, con algun, amb alguna verdura. Sí, algun ser vivo de la quina rama verdura, vegetal. Quina verdura, com i si hi ha fotos. Sí, vale. Home, fotos... O lo que esto sea. Me lo he dicho yo. Bueno, pero yo me falleixo, estamos no la... pasa res. Vale. M'apunto. Doncs ja m'ha acabat. Mira, t'has passat bé? M'ho he passat. Jo m'he passat superbé. Perquè el bo és que has estat rient tot el rato i a mi m'encanta la gent que riu. És que és impossible no riure. És una fansa, és una hooligan fansa. Bueno, t'he de dir, jo intentaré, et prometo que intentaré cuidar el millor possible aquesta planta que era... una Guzmania. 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 Li podríem ficar un nom, no? Sí, per què no? Quin nom li fiquem? Si li parles i li poses música, anirà més ufana. I pues digue'm un nom. Ai, no sé. Mira, li vaig enviar una foto, Cristina Guzmán. Guzmania. Guzmania. Li fiquem... Cris. La Cris. Perfecte, la Cris. Molt bé, doncs ja et passaré, aniré passant el parte de veure si sobreviu a mi o no sobreviu a mi, que espero que sí. Sí. I això, de moment, m'ho guardo, les crítiques, comentaris, confiem en tu. Sí, platja de gossos està complicat, però a veure si hi ha més espais de gossos i s'arreglen les coses. I bueno, m'ho he passat molt bé, Elvira. He trobat a faltar una cosa, no m'has preguntat res de la CUP. Ara, què... Vale. No, ja s'ha acabat. No. S'ha acabat el temps. I acabo quan jo quiero, vaja. Vinga, què de la CUP? Què tens ganes de dir la CUP? A què convidaries? No, mira, he de dir una cosa. Les de la CUP estan convidades. Ara, no he tenido respuesta. Lo voy a dejar ahí. ¿A qué convidaría? A las dues. Pues sí, yo creo que sí, que se lo sería lo suyo. O sea, lo de la CUP, volies que per dir-me que convidés algú. És que ni me n'has preguntat, són les meves companyes de bancada, saps? Sí. I jo he començat el mandat amb la Laia i ara tinc a la Inés i tinc a l'Eva a la costat. Però i què vols dir de tot això? Bueno, no però, sé. Però volies rajar o no? No. Ai, llavors no m'interessa en absolut. Però, o sigui, que, claro. Però contem. O sigui, que et portes ben velles. Sí. O sigui, que pot ser que en la teva independència vagi a la CUP. A veure, me cauen bé, però no sé si tant. Bueno, doncs pues no sé, tu que estàs al costat de la bancada, digue-li a la Inés o la Eva, escolta, la Laura us convida a golfes, Ja els hi diré. Que no cal que em comprin un regal molt capitalista. Em poden portar un pin de la CUP i també me'l ficaré. Tu digue-li, elles ja estan convidades, però no he tingut resposta. Molt bé. Alguna cosa més de la CUP? Res més. Vota CUP? Vols dir-ho o no? No sé, ja. Bueno, alguna cosa més, Elvira? No, res més. M'encanta perquè em diu... bueno, sí, ara tinc una altra cosa. No. Vale. Moltes gràcies. No has begut cervesa? Ara, si vols, ens l'acabem, que jo tampoc he begut, perquè m'he estat xerrant tot el rato. Hosti. I res, gràcies per la planta de Dac Nadal Aprèn, d'Elvira Vidal. I res, Elvira, doncs ens veiem. I si us junteu amb aquesta taula que m'has dit, jo me uno, Però paga Fortuny, que és el de la pasta. Gràcies, Elvira. Moltes gràcies.